La teoria neoclàssica ens diu que som éssers racionals i que si tenim tota la informació correcta i de forma ordenada, prendrem sempre decisions correctes. Sembla lògic, oi? Però això no sempre és així. Si vols saber-ne més, llisca. Però la psicologia econòmica ens va donar una altra perspectiva, i és que quan parlem de com les persones gestionen els diners, arriben les sorpreses. I és que no som racionals. I és que Kahneman, en el seu llibre Pensar ràpid, pensar a poc, ens diu que el nostre cervell està format per dos sistemes. El sistema 1, que és un sistema de pensament ràpid, intuïtiu, i el sistema 2, que és un sistema de pensament reflexiu. Així que el sistema 1 envia pensaments o impulsos de forma constant. I quan el sistema 2 n'aprova algun d'aquests és quan es comencen a formar els criteris, creences i accions voluntàries. I això significa justament el que estàs pensant, que no som tan racionals com ens creiem. Ens deixem influir per emocions, impulsos o creences que de vegades ni ens n'adonem. I si no t'ho creus, deixa'm ficar-te un exemple. Davant d'un partit de futbol, en una falta, hi ha diferents opinions i criteris. Com pot ser si hi ha moltes càmeres que ho graven? Doncs perquè ens deixem influenciar pel moment, per les emocions i els sentiments que tenim. I si en situacions com aquestes ens deixem influenciar, imagina't com d'irracionals devem ser amb temes que toquen la butxaca. I tu, t'ha passat alguna vegada que t'has deixat portar per les emocions quan parlem de diners? Aquí als comentaris deixa'm algunes de les situacions en què t'hi has pogut trobar. I continuem junts al repte Economitza't.